Troba els angles indicats, usa les relacions dels angles d'un triangle, angles són complementaris i suplementaris per trobar els angles. Molt bé, doncs aquí tenim, no, que ens demanen trobar aquest angle. Aquest angle és un dels angles interns d'un polígon. Per tant, el que sí que sabem és que aquest polígon té 1, 2, 3, 4 i 5 costats. Per tant, aquest polígon, la suma de tots els angles interns, com que té 5 costats, el podem dividir en 3 triangles. Per tant, la suma dels angles interns és 3 per 180, que són 540 graus, no? Doncs què és el que es tracta o quina és l'estratègia per trobar aquest angle? Doncs és trobar tots els altres angles, no, d'aquest polígon, i per tant el que li falti per arribar a 540 és aquest angle d'aquí. Doncs anem a fer això. Val. Per començar, si ens hi fixem, aquest angle d'aquí, no, són dues rectes secants. Per tant, aquest angle d'aquí i aquest angle d'aquí són iguals. Per tant, aquest d'aquí és 125. Molt bé. Què més podem fer? Doncs fixem-nos, aquest angle d'aquí i aquest angle d'aquí sumen 180. Per tant, aquest és 180 menys 85, és a dir, és 95 graus. Molt bé, ja en tenim dos. Ara només ens falta aquest i aquest. Ara ens fixem que aquest angle d'aquí, no, hi ha dues rectes paral·leles. Per tant, aquest angle d'aquí i aquest d'aquí també és de 80 graus. Ara bé, aquest de 80 graus i aquest d'aquí sumen 180, no? Perquè formen un angle pla. Per tant, aquest d'aquí és 180 menys 80, és a dir, és de 100 graus. Molt bé, ara ja només ens queda trobar quan val aquest angle. Però ara ens hi fixem que aquest angle d'aquí i aquest angle d'aquí formen 180, si volem, o aquest d'aquí amb aquest d'aquí. Per tant, aquest angle d'aquí és 180 menys 125, és a dir, és de també, a veure, 180, 55 graus. Molt bé. Ara, sabem que aquest i aquest formen un triangle, per tant, sumen 180. Per tant, 65 més 55 són 70, 120 graus. Per tant, aquest angle d'aquí és 180 menys 120, és a dir, és de 60 graus. I si aquest és de 60 graus, aquest és el que li falta per arribar a 180, és a dir, 120 graus. Doncs ara ja tenim aquest angle, aquest i aquest. Per tant, com que sabem que la suma total és 540, ja podem utilitzar aquesta propietat. Doncs fem a la calculadora. 120 més 125 més 95 més 100. Doncs fem això a la calculadora i ens dona 120 més 125 més 95 més 100. Són 440 graus. Per tant, aquest angle d'aquí seran 540 menys 440, és a dir, 100 graus. Molt bé. Anem a utilitzar les mateixes tècniques per trobar quin és aquest angle d'aquí. A veure, per començar, aquest angle, si trobem quin és aquest angle i aquest angle d'aquí, podrem trobar quin és aquest angle d'aquí i quin és aquest angle d'aquí. Doncs anem a utilitzar la informació que tenim per fer justament això. Ara bé, com que aquest angle i aquest angle són 110 i 35 són 145, aquest angle d'aquí tenim que és 180 menys 145. És a dir, 180 menys 145, que és 35 graus. També és de 35 graus. Molt bé. Doncs aquest angle d'aquí tenim que és de... Aquest angle d'aquí és el que li falta el 35 per arribar al 180, perquè formen un angle pla. Per tant, és 180 menys 35, que és 145 graus. Per tant, aquest d'aquí és de 145 graus. Ja tenim el primer.
Aquest també serà de 145 graus, no? Perquè aquests dos formen un angle pla. Quina informació més tenim? Doncs mira, aquí tenim, aquest és de 50, per tant, aquests dos sumen 120, 50 i 70 són 120, per tant, aquest d'aquí és de 60 graus. Si aquest és de 60 graus, aquest també és de 120 graus. Molt bé. Ara, si aquest és de 50, aleshores aquest angle d'aquí és el que li falta per arribar a 180, és a dir, és 180 menys 50, 180 menys 50, que és 30 graus. Molt bé, ara només ens cal trobar quan val aquest angle d'aquí, no? I amb tots aquests angles d'aquí podrem trobar quin és aquest angle d'aquí. Doncs anem a veure. Aquest angle d'aquí tenim que és de 145 graus, o, per exemple, aquests dos angles són oposats, no? Per tant, aquest i aquest són iguals, és de 35 graus. Ara bé, aquests dos angles, 35 i 65, són 100 graus, per tant, aquest angle d'aquí és de 80 graus. I si aquest angle d'aquí és de 80 graus, no? Perquè és 180 menys 100, aquest d'aquí és de 100 graus. Molt bé, ja tenim tots els angles d'aquest polígon, que té 1, 2, 3, 4, 5, 6 costats, un hexàgon. Per tant, podem dividir aquest hexàgon en 4 triangles i, per tant, la suma de tots els angles interns és 4 per 180, que són 720 graus. Ara bé, nosaltres tenim que la suma, podem sumar tots aquests costats d'aquí i veure quan li falta per arribar als 720. Doncs anem a fer això. 145 més 145 més 100 més 30 més 120. Doncs fem tot això, 145 multiplicat per 145, perdó, 145 més 145 més 100 més 30 més 120. És igual a 540. Doncs aleshores, ara restem 720 menys 540 i em dona 180. No pot ser, alguna cosa hem fet malament. 1, 2, 3, 4, 5. Tornem-hi. 145 més 145 més 100 més 30 més 120, 540. Val, ja he trobat l'error i és aquí que he apuntat 30 graus i en realitat són 130 graus. Per tant, aquí a la suma són 130 graus i la suma total és de 640. Per tant, aquest angle d'aquí és 720 menys 640, que és 80 graus. Molt bé, si aquest angle és de 80 graus, aquests dos formen un angle pla, per tant aquest és de 100 graus, no? I si aquest és de 120 graus, aquest serà de 60 graus. Per tant, tenim que aquest i aquest fan 160 graus i, per tant, aquest angle d'aquí seran 180 menys 160, és a dir, de 20 graus.